El senyor Reventós. Molt bon dia, Josep Maria, què tal estàs? Bon dia, bon dia. Remem més parlot, de, saps un parlot de... Sí. Aquell de... Bueno, a veure, que jo... I és una manera de presentar-te, sí, ja saps tu que ho faig sempre en carinyo, eh? No, jo... És que més una ostra que una perla. M'ho he imaginat. Una mira, ostra amb el sentit de dir... Mira, té! Toma per té. Tu! Té! Vinga! Aquí, ara... Xucla. Vinga, posa-li llimona, posa-li llimona. Llimoneta. Tu t'agrada un bany de llimona? Estaries content? No, una mica àcid. Jo. Si, home, si tu ets l'ostra i et fotem llimona per sobre, no sé jo com, si et provarà. No, si fos una ostra no m'agradaria perquè seria signe de que em quedava poc temps de vida. És veritat, també. Ostres. És veritat. Clar, això ens és. Hi posem amb el safareig? Sí, perquè... Foli! Avui Amadeu... Sí. Mira, explica'm. Avui porto una altra vegada periodisme i investigació. Ai, aquell que tant t'agrada. Sí. I bé, ja ens prova, també. Però volia fer abans començar amb una cosa que... No em va passar ahir, sinó que vaig ser testimoni d'un succés. Ho vas viure en viu i en directe, sí, i en temps real. Sí, no va ser res, però és una de les coses que aquestes que últimament ja no podem explicar perquè... En el moment, jo estava dintre del meu cotxe esperant que fos les 8 per poder deixar el cotxe a zona de càrrega i descàrrega. Ah, val, allò que fas tu també, que passes una estoneta de reflexió, efectivament, de reflexió, de meditació, sí, i aprofites per esperar si algú se'n va del barri per aparcar. Correcte. Però, normalment, aquests espais de temps, ara, amb els mòbils, els omplim mirant el mòbil. Sí, van millor. Però ahir no ho vaig fer. Dic, anem a veure què m'ofereix Barcelona. Estava a Barcelona abans d'anar a actuar. Si vas fer un exercici de dir, avui vull ser espectador. Anem a veure què passa. Del que passa. I realment va passar una cosa... O sigui, vaig assistir a un curtmetratge. Què dius ara? En pla fix. Explica't. Mira, jo estava al meu cotxe i veig un senyor que agafa... Va veure que sobre una taula d'aquestes d'una cafeteria, d'aquestes una terrassa d'un bar o... Sí. Hi havia un colom que s'estava menjant les engrunes, no?, del plat. Clar, bueno, això és molt típic dels coloms. Clar. El que no és tan típic és que el senyor treu el seu mòbil i es posa a gravar aquella escena i a ell se li veia que se sentia com un càmera del National Geographic. O sigui, com si fos el Rodríguez de la Fuente. Se li veia la cara, entens? Que ja ho estava gaudint, però com si portés, bueno, un equip superprofessional. S'ho passava bé, vaja. A la vegada, a la cambrera, des de 2 o 3 metres, el mirava amb cara de desaprovació total perquè ella pensava, aquest colom m'està atacant la taula i ara hauré d'anar jo després... Ja. A netejar. Hosti, i tu no el gravaves? No, perquè jo volia veure. No, t'ho dic perquè hagués estat molt xulo veure com aquell home gravava el colom, com la cambrera el desaprovava al colom i amb ell, i com tu des de dins del cotxe gravaves tota l'escena. Hagués sigut realment... Sí, però jo volia experimentar amb els meus sentits, allò. Sí, és veritat. No volia veure tres de pantalla. I al final què? I clar, l'home acaba, marxa, com es veia la cara que ell sentia que el seu telèfon tenia un tresor audiovisual. Sí, com dir, és el documental de la meva vida. Sí, clar, ell estava imaginant la música que li posaria i tot, i la cambrera se'l queda mirant, de nou, encara de... Ja no desaprovació, sinó directament fàstic, com dient, m'estàs fotent. S'apropa la cambrera a la taula on encara estava el colom. El colom. I amb la mà li fot un cop i li diu, fuig! Un cop de mà. Fora d'aquí! Fora d'aquí, bestiola immun! I va acabar aquí el curtmetratge amb la vida real. Jo sé aquesta mirada... Brutal. M'hagués perdut això. És que si ho arribes a gravar, el premi al documental, el curt documental, te l'endús tu. Clar. I ara imagina't l'escena del colom. Imagina't amb aquesta música. Sí. Però és que hi ha una cosa encara més impressionant. Sí. Que jo després anava a presentar el show... Sí, deixa la música, perquè deixa-la, perquè... Anava a presentar el show del Tresillo Comedy. Sí. I quina casualitat de la vida, dintre del públic, estava el càmera! Què dius? Aquest senyor estava allà veient l'espectacle. Estava... Clar, i hi ha un moment que jo a la gent li pregunto d'on ve, d'on és, no sé què... I em toca amb ell... Sí. I era d'aquests homes dinàmics, que volen fer tu malleta. Escolta, que... I em diu, va, a veure si lo adivines. I dic, no sé de dónde vienes, pero déjame
i vaig fer el mític tuit del mentalisme. Oh, que bo! Usted ha estado hace 10 minutos grabando a una paloma que se estaba comiendo las engrunas de una... I el tio es va quedar... Acollonit. Hòstia! Tremolant. Com és possible, això? Clar. I tu, aleshores, vas dir, servidor, per servir-lo a vostè, per servir-lo, reventós. Efectivament. Mentalisme. El mentalista. I vas donar la targeta i diu, mira, si necessites mis servicios, sí, sí. Hosti, perquè era de Burgos. A mi era de Burgos. Què dius ara? Sí, sí, havia vingut de vacances. El Colom era de Burgos? Ah, no, el Colom no se sap. No, ho dic perquè, com que van d'un cantó a l'altre... Però, extraordinari, no? Imagina't... Sí, és que, però és que a més tal i com acaba tot, clar, que el tipus al final és un espectador, clar, del teu espectacle. Sí, clar, jo demano, sisplau, que tornem tots una miqueta a viure la realitat a través dels nostres sentits i deixem els mòbils. Jo, el títol que li posava amb aquest documental, a veure si t'agrada, amb aquesta música. Anem a posar música. Estic nerviós, ja. A mi posa nerviós, de veritat. Tio. El Colom, el noi de Burgos i el mentalista. Sí, on he assignat perquè es vegi aquesta producció? Brutal! Brutal! Ei, amb la producció de La República Santboiana. Sí, amb Ulla. Brutal! Brutal. Impressionant! Impressionant, eh? No, és que t'ho dic molt en sèrio, que això que has explicat... Hosti, què vols que et digui? No hi ha guionista que tanqui aquesta història. No, i a més t'ho fent de mentalista. Que si li arribes a dir... La vida le irá mejor si me extiende un talón seis cifras. Maldona. Que fas el primer pobre home, tampoc es tracta d'enganyar. Va quedar esturat. Jo no puc. No, això no ho faries mai a la vida. Com a mentalista això no ho faria. Però va quedar esturat aquell home. Devia dir, hosti, com és possible, no? Aquest home, no sé... Després li vaig explicar perquè jo el veia nerviós i no, escolta, que ha sigut per això. Es va quedar tranquil. A veure si el senyor a les vacances de Barcelona s'hagués quedat inquiet tota l'estona. És que si m'arribes a dir que a primera fila hi ha la cambrera... Uau, hauria sigut increïble. No, jo m'aixeco avui i dic que continuï el reventor sol, que no puc, que he d'anar a prendre'm algú. O es truco amb ells i que segueixi el programa a ells. No, brutal, eh? Sí, increïble. La realitat, eh? Amadeu, la realitat. I ho dic perquè, estimades i estimats, això que està explicant el reventor, us ho dic seriosament, que no s'ho inventa, que és real, perquè el conec i sé les cares que posa quan explica una cosa que és veritat. Impressionant, noi. Impressionant. Periodisme d'investigació. Com també crec que impressionant és... Ara sí que he de demanar disculpes a la gent que estigui esmorzant. Ah, sí? Perquè he d'emprar una sèrie de terminologia, potser una mica escatològica, però és necessària. O sigui, ara sortiria el cartellet, si això fos televisió, que diu, atenció, si estan menjant, deixin el que estan fent... O que acabin ràpid, o... O acabeu ràpid, sí. Compte. Compte que el que ve ara és contraproduent a la ingestió d'aliments. Sí, millor fer una pausa. Atenció, una, això. Ja continua. Sí. Molt bé. Sí. Suposo que tots coneixerem a la setmana passada el Barça Atlètic va jugar la promoció de descens amb el Córdoba. Sí, que no li va provar massa, no? No li va provar massa. I sabem que una vegada el Córdoba va guanyar dintre de l'autobús del Córdoba, el jugador José Manuel Calderón va fer aquelles mítiques declaracions amb el seu directe d'Instagram dient... Desencertades. Ha demanat perdó, però és igual. Sí. Dient, me cago en los muertos de todos los catalanes. Déu-n'hi-do. Tots sabem que aquestes declaracions van fer bullir les xarxes, i eren les xarxes, el dia a dia de la gent. Sí. Molt malament, moltes crítiques. Sí. Però, Amadeu, jo ja et dic que he fet una reflexió sobre aquesta frase. Allò que dius. I he de dir, potser és una mica polèmica que diria ara, però he de dir que a mi no m'han semblat tan greus. I m'explico. O sigui, les declaracions d'aquest tipus... Sí. Tu no ho veus com per allò que diuen estripar-se les vestidures. No, ara tothom entendrà per què. Reventós, estàs boig? No, moment, sisplau. Però t'hauràs d'explicar. Sí, però obrim la ment, sisplau. Atenció, silenci. A veure, jo dic, no pot una persona humana, i en aquest cas aquest jugador, Calderón, digue-li així, en el seu devenir diari i quotidià, generar tal quantitat de merda al seu cos que li permeti cagar-se
amb els morts de tots els catalans. Tinguis en compte que catalans, quants som? 8 milions, no? 8 milions i pico. Però catalans morts encara n'hi ha més. Perquè, clar, estem parlant... Bueno, aquí parlaríem de milions, ja. Sí, clar, perquè no, sí. No estem parlant veure, de, dels actuals. Si no, ens no, no. n'anem fins a Grifé el Palós... Per suposat. Què ha dit aquest tio? Fins al dia d'avui... Què ha dit aquest? Què? Literal, a les dades, diu. Ha generalitzat molt, tots sí. Tots els catalans. Si són tots els catalans, són tots els catalans. Però compte. Sí. Des de, també des dels comtats... Hosti. Des dels visigots, o sigui, des dels romans... A veure, quan? Abans de Jaume I, el conqueridor... Ja et dic, Grifé el Palós... Més enrere, fins clar, i tot. És que, clar, és que, és que, és que, compta. És a dir, uf. Aquesta persona, sí. Ni vivint exclusivament 24 hores no. de la seva vida, menjant... Ho podrà aconseguir. I cagant, menjant, no podria arribar ni a cagar-se en l'1%... No, no. Tens, de tots els catalans. Tens raó, fent números li costarà molt. És absolutament li, impossible. Li costaria molt. No, no, espera, que sí, sí. I, potser tu i els oients estan pensant bueno, això no. és una exageració. No! Anem a les dades. Tinc dades. Va, va, deixa-les anar, deixa-les anar. Imagina, el José Manuel o José Luis Calderón aquest sí. té actualment 24 anys. Ah-ha. Vale? Imaginem que inicia la, per aconseguir sí. poder-se cagar amb els morts de tots els catalans és necessari sí. generar una infraestructura industrial. Més aviat. Perquè si no és ja és totalment impossible. I posar-s'hi, eh? I posar-s'hi, però ben posat. Clar. Té 24 anys. Posem que la fàbrica que obri de fàbrica de merda José Luis Calderón sí. estigués en actiu des de 24 anys fins al 64. Va, que serien 40 anys de vida. Són anys, eh? Vale. Són anys. Molt bé. Anem a dades extretes d'internet. Sí, a veure. Una defecació mitjana humana... Més o menys, sí. Costaria d'uns 150 grams d'excrement. 150 grams. 150 grams, 20 grams amunt, 20 grams avall. Sí, sí, és de mitja, és de mitja. Sí. Al mes serien 4 sí. quilos i mig. 4 quilos i mig al mes. Correcte. I a l'any, 54 quilos. Vale. Mm. Si seguim aquestes sí. dades i anem a l'últim cens de persones traspassades a Catalunya, que segons l'Institut Nacional d'Estadística, sí. les dades últimes són del 2022, sí. el 2022 a Catalunya van traspassar 70.706 persones. Carai. Si agafem com a unitat de mesura ja t'entenc. Un gram de caca de José Luis Calderón, per un gram, sí, un gram. Vale? No, bueno. Diguem que s'hauria cagat en 54.000 persones, d'acord? Però quedarien 16.706 persones pendentes de rebre la cagada d'ell. I això al 2022. Déu-n'hi. Que ningú es pensi que el que està fent el Reventós és ser escatològic. No, no, no. no. no, no està sent bueno, un periodista d'investigació. Clar. Investigació. Sí. I aleshores... És a dir, en poques paraules. Sí. Ho dic per... Sí, sí. És a dir, tu et veus amb prou força per dir Calderón, no lo vas a conseguir. Bueno... Por mucho que te pongas. A les dades em remeto. O sigui, si ell, no, clar. Si ell hagués de... Anem a generar el que hem dit, una empresa, una fabricació en cadena. Exacte, una cosa, una que maquinària hauria, ja... Què hauria de fer, per exemple, al lavabo de casa seva hauria d'instal·lar una espècie de màquina... Ui, per qui no segueixis. Clar, és que per això deia. No, per qui no segueixis. Bueno, la qüestió és que hauria de traspassar des del seu lavabo fins als tanatoris de Catalunya. Uf, clar, això... clar. No, deixa-ho. No segueixo per aquí, no? Deixa-ho estar. Calderón. Sí. Que lo sepas, no lo vas a conseguir, no te vas a poder cagar con todos. Aquí está la cosa, Punto, per això no era tan greu el que està dient, perquè ja. És absolutament impossible. Clar, clar. Sí, potser no ho va rumiar-ho massa, oi? Bueno, des del bon respecte gens. Vull dir, no sé si has vist a Can Nano, sí. rumiar... Ha demanat disculpes. Ha demanat disculpes per Instagram posant l'icona de perdón los catalanes. Ah, perquè es veia ell així amb les mans no, així. No, el fondo negre, texta, i perdón a los catalanes, mis palabras, no sé què, no sé quantos. Bueno, és que si és fondo negre i les mans així... Sí, ni tan sols s'ha gravat un vídeo de disculpa. Ja. Mira, el resum de tot és que, amics catalans i catalanes, és impossible això. Ja. Per tant, no sentiu ofesos ja. Perquè no és possible. És absolutament impossible. Uh-huh. Aquesta és el resum sí. de la meva investigació. No se'm passa pel cap cap mena de no ho sé, de Calderón estàs hecho un... No em surt...
No, estàs hecho un mal educado. Clar, ja està. Sí, però... No, cal, no em perquè... surt el rodolí. No, no, quin rodolí hi ha amb Calderón? No sé com dir-ho. Calderón, ai, que malo eres. Això ja està, no cal el rodolí. I, ja està. I mira que som de rodolins aquí, sí, però sí. No ens en surt cap. Ara no va, deixem-la estar. Esbora mal. Castelldefels inaugura el passeig de les Estrelles. Ah? Amb el Futbol Club Barcelona sí que és i el Ronaldinho. Sí que és veritat. El segon informe Vilapress, el passat dissabte, sí, el 22 de juny, es va inaugurar el, com li diuen, el passeig de les Estrelles. Sí, sí, és veritat. I les tres primeres estrelles... Una mica en plan Los Ángeles. Sí, igual. Les tres primeres estrelles van ser per l'Ajuntament de Castelldefels, clar, que dius, després va ser pel Futbol Club Barcelona, uh-huh, i per Ronaldinho, que va, quan va jugar al Barça, va viure... I a Castelldefels el coneixien sí, molt, ciutadà d'aquests que es deixaven veure. El tiburón. Es feia veure, vaja. Com a representatiu del Barça va anar el president Laporta, que també que es veu que de petit... Diu que sí, ell, la seva família havia estat molt lligada a Castelldefels perquè ells de petit anaven allà. D'acord. Sí, de petit, anem a deixar-ho que... Sí, bueno, alguna cosa en comú tenim. Sí, anem a deixar-ho... Bueno, va, prou. La qüestió... es van fer una sèrie de declaracions, molt maques totes, però em vaig detenir amb les declaracions del alcalde de... Castelldefels, el Manu Reyes. Sí, home, el Reyes. Sí, anem a veure què us sembla. Diu, Castelldefels és la casa donde duermen las estrellas. Queremos que se convierta en el Hollywood del sur d'Europa. Carai. Vale. En el Hollywood, que no és poca cosa, dir això. En el Hollywood del sud d'Europa. Perquè fos el Hollywood del sud d'Europa, primer s'haurien de gravar moltes pel·lícules allà... Per exemple... Allà al ratpenat s'hauria de veure Castelldefels en gran... Hosti, quina idea que has donat. És a dir, allà, quan comença una mica el Garraf... Allà. Castelldefels. Clar, el problema és que potser enganxem la casa d'algun jugador al Barça i li molesta. Però bueno, si vols ser això... Sí. Però també després diu que Castelldefels és la casa donde duermen las estrellas. Sí, això té el seu què. A veure, jo m'adeu, jo m'estimo molt Castelldefels, jo vaig molt sovint a Castelldefels, m'agrada molt Castelldefels, sí. Però dir a Castelldefels que és la casa donde duermen las estrellas, potser, solament potser, no, i és la meva opinió, Sí, no, i tant. Potser és una mica agafat per pinces. Amb pinces. Dic, per què no van celebrar, no diem això, de les estrelles, a casa sí, sí. Per què no van celebrar aquesta posada en funcionament del passeig amb les estrelles? Per què no van celebrar per la nit, Amadeu? Si és la casa de les estrelles. Ja perquè potser a la porta i Ronaldinho, precisament de nit, no haguessin anat a dormir? No, i perquè són gent que no surten massa. Vull dir, de nit costa de dir... Escolta, per l'amor de Déu, aquestes hores ja... Clar. No, però jo entenc que se refereix a que, com que hi ha tanta gent, coneguda, jugadors del Barça, que hi van a Castelldefels a dormir. Van a casa a dormir. Després ja no hi són. Seria la ciutat dormitori de les estrelles. Ara. És que no ho havia enganxat per aquí. No, ets... Digue'm agosarat. No, la meva manera de veure-ho. No, vaja, no havia pensat així. Hauríem d'anar un dia a veure aquest passeig i fotografiar-ho. Sí. Ja hi ha estrelles al terra. N'hi ha tres. I no ho sé, a veure si... No sé quines seran les següents, però... Si es cau, nosaltres en posarem una. Bueno, pues, clar, li demanarem l'alcalde... El Manu Reyes. El Reyes? Sí. Podem posar una estrella aquí? Mira, nosaltres som una mica també... El Nano. El Nano mereix allà una estrella. El Mutante. El Mutante també, una altra estrella. El Reventós. Bueno, jo no tant. L'Ordóñez. També. L'Ordóñez també. Una estrella allà a Castelldefels. Amadeu, tu. Gràcies. Aquí els tenis. També tot això... Això és un estrellat, clar, home. Clar que sí. Quin en tenim per donar i vendre? Vinga, molt bé. Bueno, va. Mira, amb atenció a aquesta notícia, que és increïble, eh? Va. El passat 8 de març, la família Otero, d'acord, estava tranquil·lament menjant a casa seva,
No recordo ara, aquí he tingut un error de periodista, de novell, perquè no he posat on estava la població. És una població dels Estats Units. No sé si Arkansas o algun d'allà. Aquí queda bé que diguis... Sí. Clar, però es diu Otero, que sembla que estigués a Cuenca. No és Cuenca, era Estats Units. Tu, quan passi això, digue-ho ràpid. Ja, però he volgut ser molt transparent. La família Otero de Stranden, Midland, ja està. Estava menjant a casa seva, estem parlant d'una casa, no estem parlant d'un pis de 50 metres quadrats, no. Una casa, piscina, dos plantes, una casa, eh? O sigui, més pròpia de Castelldefels que... Efectivament, d'on dormen les estrelles. Sí, sí, sí. I concretament a les 14:34 estaven menjant tranquil·lament i de cop i volta van sentir un terrabastall dintre de la casa seva que van dir, oh my God! Sí, sí. What happens, no? Sí, sí. Aleshores, espantats, es van aixecar i van anar al lloc de la casa on van... sentir o ells van creure que havia passat això sí. I van comprovar absolutament esmaperduts que tant la teulada el terra semblava que havien sigut atrevessats per algun tipus d'objecte. Què dius ara? Sí. O sigui, com si algú deixa anar alguna cosa i ho traspassa tot. Efectivament. En un principi el pare Otero va pensar que va ser un meteorit. M'ha caigut un meteorit. Hem fet el primer duro, perquè saps que val pasta, un meteorit. Però, efectivament, la cosa va per aquí. Ja. Perquè, clar, l'home va veure el que va quedar clavat al terra, que era un objecte cilíndric d'uns 10 centímetres d'alçada i 4 centímetres d'amplada. 4 centímetres. I ell ho va posar... Ja, el primer que va fer no va ser de trucar... No. Posar-ho a Twitter, una foto a Twitter. O sigui, el primer que fa... Mireu que m'ha caigut. Se vende objeto no identificado que ha traspassado mi casa. Ell pensava que era un meteorit encara. Ja. Resulta que ja ho veu un especialista i diu, això no és un meteorit, sembla ser... Mira com cau. Segons els experts, un tros d'escombraria espacial. Què dius? No especial, sinó... És especial de l'espai. És a dir, això que deixen anar els coets i va caure. Però espera, que encara hi ha més. Et sembla espectacular, però espera d'això. Sí. El més fort de tot és que provenia d'un llançament que es va fer des de l'Estació Espacial Internacional. Ells van llançar un palet amb bateries velles. Què dius ara? Però banyes un palet enorme. Com aquell que diu, saca la basura fora. Hombre, hi ha tanta merda aquí dins, home. Ells tenen controlats, on més o menys on caurà. Bueno, sí, doncs imagina't si ho tenen controlats. Però d'aquest palet, es va desprendre aquest cilindre. Sí. Però el més espectacular de tot és que van deixar caure aquesta brossa espacial el 2021! El 2021! El 2021 i va caure l'altre dia. I arriba ara. El 8 de març. Tu imagina't les voltes que va fer allò a l'espai? Pues imagina't la que ens espera si sapigués la gent el que deixen anar. Pues imagina't. Pels vàters dels coets i de les estacions especials. Però farem la primera pela perquè la família Otero ja ha denunciat. Sí. I ja ha demanat sí. 80.000 euros, que ho trobo poc. Per demanar... Sí. Ho trobo poc, no? Molt justet, no, home. Has de refer la taulada i el terra, jo crec que... Demaneu més. Sí, a l'Otero no sap ben bé què li ha caigut del cel. Encara està en xoc. Demani més. Déu-n'hi-do. Bueno, escolta'm, no hi ha temps per res més. La setmana vinent potser farem un altre cop el concurs aquell tan xulo. Sí, avui no. Del moment Mirinda. Ho haurem de deixar aquí. Ho haurem per la setmana que ve. Molt ràpidament, agenda del Reventós. El proper, a la setmana que ve, 11 de juliol, actua el marató de comèdia del Off Cruïlla, que es fa al Teatre Golems, de la franja de 8 a 10. Fantàstic. Allà estarem. Doncs ja ho anirem recordant, esclar que sí. Perfecte. Escolta'm, sort, i continua amb el teu periodisme d'investigació. Gràcies, està molt bé. Així ho faré, gràcies, Amadeu. Que vagi molt bé, estimades i estimats, gràcies per la vostra confiança, i tornarem dilluns. Ja ho sabeu, som els de la República Santboiana. Bon cap de setmana.